Hola, soc Andreu Escrivà, soc ambientòleg i doctor en biodiversitat i vinc a parlar-vos del canvi climàtic i sobretot de per què encara no és tard, com resa el títol del meu llibre, i que va ser guardonat amb el Premi Europeu de Divulgació Científica Estudi General per la Universitat de València. Segur que si dic canvi climàtic estem pensant tots en l'os polar, en la Terra que es va derretint i en imatges catastròfiques, però realment el canvi climàtic no va d'això. Va d'això, és a dir, de nosaltres, de persones, d'històries, de llocs, de memòries, de paisatges que desapareixen i de societats que s'han d'adaptar. I això ho veiem molt clar quan veiem les temperatures, com han anat canviant els últims 1000 anys, per exemple, i com els últims 100-120 anys n'hi ha un canvi espectacular que ens obliga a adaptar-nos, però també a preguntar-nos si aquest canvi és culpa nostra o no, o és un canvi natural. I, efectivament, és un canvi causat per els éssers humans. Ho sabem perquè el canvi climàtic està causat per l'emissió massiva de gasos d'efecte hivernacle, el més important dels quals és el diòxid de carboni, i sabem que som nosaltres els que els hem expulsat durant aquests últims anys i, a més, tenim aquestes gràfiques que ens mostren clarament com aquesta concentració va pujant de forma inexorable. A més, ho sabem des de fa un cert temps. N'hi ha estudis, n'hi ha gràfiques que ens parlen des dels anys 30 fins i tot, però també des dels anys 80 amb ja molt de coneixement de quins són els escenaris possibles si no aturem l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. I n'hi ha estudis també dels anys 80 que pronostiquen una pujada de fins a 4 graus de temperatura durant el segle XXI, que és més o menys el que ara estem estudiant. Això, clar, provoca una certa sensació de paràlisi, perquè si ja tenim estudis des de fa molt de temps i des de fa 30-40 anys que parlen de canvi climàtic i que ens ho mostren molt clarament i ens prediuen quins seran els seus impactes, per què les cimeres internacionals són tan lentes? N'hi ha imatges, com una molt famosa d'Isaac Cordal, que es diu Políticos discutiendo de cambio climático, que mostren clarament com aquesta inacció en el fons té costos molt clars i ens anem ofegant a poc. El gran culpable d'aquesta inacció, fonamentalment, és el nostre cervell. No són les grans companyies petrolieres, no són grans conspiracions internacionals, sinó que és el nostre cervell que té una sèrie de biaixos molt clars que, per exemple, fa que només acceptem, o acceptem millor, aquella informació que encaixa amb el que ja pensem prèviament, però també és perquè és un cervell que ha evolucionat en unes condicions, la sabana africana, el de l'Homo sapiens, que no són les actuals. I és molt bo valorant riscos a curt termini, però és molt roïn valorant riscos a llarg termini, com el cas del canvi climàtic. A més, estem tota l'estona parlant d'imatges catastròfiques, com les que hem vist al principi, i això al final arriba a un punt en el qual senzillament el cervell es cansa. Hi ha un concepte molt interessant que es diu la piscina de les finites preocupacions, que significa que arriba a un punt en el qual desborda aquesta piscina perquè li anem tirant tantes imatges catastròfiques, tantes preocupacions, que al final acaba per desbordar. I a més, hem emmarcat malament el canvi climàtic. El canvi climàtic s'ha explicat des de fa molts anys com un problema únicament ambiental, i això no és així, és un problema global, és un problema social, econòmic, és un problema fins i tot de comportament, de turisme, però a l'haver-lo explicat només com una coseta de plantes, d'animalets, de boscos i aquestes coses que apareixen en els documentals, tenim aquesta imatge errònia de que és un problema que no ens afecta en la nostra vida diària quan sí que ho és. A més, no hem entès bé el problema i, per exemple, 3/4 parts de la població espanyola pensen que el canvi climàtic i el forat de la capa d'ozó tenen algun tipus de relació quan no la tenen. No només això, sinó que no només no entenem el problema, sinó que no l'estem explicant bé a aquelles generacions que vindran. Per exemple, n'hi ha estudis que parlen de que en els Estats Units 3 de cada 10 professors no estan preparats per explicar el canvi climàtic. Tampoc estem parlant com toca en els mitjans de comunicació, n'hi ha interès puntual, n'hi ha interès per alguna cimera internacional, però no n'hi ha un interès sostingut per al canvi climàtic. Però no és només la quantitat allò que importa. Allò que importa també és el que la gent percep a través d'aquesta informació i un dels grans problemes, quan enfrontem, per exemple, a un escèptic del canvi climàtic, a una persona que sí que sap del que està parlant i admet que és un gran problema, és que la gent es porta la impressió de que és un problema que no està clar, que els científics no ho tenen clar. I això el que du és a la inacció. N'hi ha molta més gent que pensa que el canvi climàtic és un problema que gent que pensa que els científics ho tenen clar. I això és una cosa que hem de canviar. Al final, la ciència, i el canvi climàtic no n'és una excepció,
És una qüestió de no només de percentatges de científics que estan d'acord, de que el 97% de científics estiguen d'acord en que hi ha un problema del canvi climàtic, sinó de contrastar les prediccions amb els fets. I en aquest cas, jo crec que és molt clar, com no només aquestes prediccions dels anys 80 eren encertades, sinó que si han pecat d'alguna cosa és que s'han quedat curtes. Clar, vist això, la gran pregunta que ens fem és París suficient? Són els acords de París, este nou marc per actuar contra el canvi climàtic suficient? Sí i no. Sí, perquè fonamentalment aconsegueixen delimitar amb claredat quina és la línia que no hem de traspassar, que són aquells famosos 2 graus que posaran en risc el planeta com a sistema global i que activaran una sèrie de processos que no voldríem veure mai. No perquè les ferramentes que proposa per a mantenir-nos dins d'aquest objectiu són absolutament insuficients i provocarien un escalfament superior als 2 graus. Clar, n'hi ha senyals bones, per exemple, estem estancats en l'emissió de gasos d'efecte hivernacle a través de la crema de combustibles fòssils per obtindre energia, però tanmateix, aquestes bones senyals han d'anar acompanyades d'alguna cosa més que bones senyals, que és un descens rapidíssim en les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Quan més tardem, menys temps tindrem per a fer-ho, amb la qual el gran problema del canvi climàtic no és realment que hi hagi un augment de temperatures, és que ens estem quedant sense temps. Només n'hi ha una forma d'aconseguir-ho, que és deixar-ho sota terra. N'hi ha una campanya molt bonica en Estats Units, que és Keep It in the Ground, que significa deixem sota terra tots aquells combustibles fòssils que no podem cremar si realment volem mantenir-nos per sota d'un augment de 2 graus en la temperatura global. I la gran pregunta és, podem fer alguna cosa més enllà d'aquestes grans cimeres que no ens condueixen moltes vegades enlloc i que no tenen una translació real en les accions que percep la ciutadania? La resposta és sí, i comença per activar bucles de retroalimentació social que ens porten a aturar el canvi climàtic, i el primer d'aquests bucles és tan senzill i tan important com parlar de canvi climàtic, com que després de veure esta xerrada i llegir qualsevol notícia sobre el tema, continueu parlant, vos pregunteu coses, sigueu curiosos i entengueu que és un problema sobre el qual ens hem d'informar, perquè ja hem vist que no tenim tota la informació i que és un problema que ens afecta de ple a la nostra vida. No de les generacions futures que vindran algun dia, del demà, sinó ara mateixa. I per tant hem de parlar. Hem de parlar i hem de dir, escolta, estem al costat d'un precipici i hem d'aconseguir entendre que estem ahí i que o fem alguna cosa o acabarem al fons del barranc, que és una cosa que espero que estiguem tots d'acord en que no és desitjable. No només parlar en el sentit de parlar, que és el que estic fent jo ara, sinó parlar, percebre, emocionar-nos amb el canvi climàtic, fer pintades, grafitis de canvi climàtic, fer cançons de canvi climàtic, escultures, anar, que arriba als museus, que arriba a les sales d'exposicions, que estiga en la vida cultural i en la vida diària de tots i totes. No només això, sinó que hem de parlar, hem d'emocionar-nos i també hem d'ensenyar. No només a les escoles, sinó també als adults, i hem d'aconseguir una verdadera alfabetització climàtica que ens porten, com alguns programes que tenen alguns països com els Estats Units, a tindre una alfabetització científica i en particular climàtica, perquè si és el major repte del segle XXI, com tantíssims polítics i dirigents ho consideren, efectivament hem de ser capaços de donar-li una solució i una via per a poder actuar i poder sentir-nos útils. I clar, hem d'abandonar també, encara que soni fins i tot contraproduent, hem d'abandonar aquest esquema de gestos per a salvar el món, perquè tanta responsabilitat que se'ns ha traslladat com a consumidors a nivell individual, el que ha fet és que sentim un pes terrible d'una motxilla enorme, pesadíssima, de que hem de salvar el planeta. I abans que consumidors responsables som ciutadans, que poden ser exigents, que poden ser crítics i que poden construir molt més que un simple consumidor. Hem d'entendre que n'hi ha coses que no se solucionen senzillament a nivell individual, que se solucionen a nivell comunitari, a nivell social, i el canvi climàtic és una d'elles. Hem de fer tot el que puguem a nivell individual? Evidentment que sí, però hem d'anar molt més enllà i construir solucions compartides. Hem de llevar els diners d'on estan ara mateixa produint més canvi climàtic. I també hem de batallar contra aquestes empreses que produeixen una gran quantitat de gasos d'efecte hivernacle, a més en pràctiques molt obscures, i no només és que hem de fer-ho, sinó que s'està fent i damunt s'està guanyant. N'hi ha cada vegada més i més i més batalles legals contra el canvi climàtic i cada vegada més se guanyen. I això és una bola que acaba de començar i que serà molt difícil parar si fem les coses bé.
Evidentment, també n'hi ha que parlar de renovables i ni en el llibre ni en la xerrada veureu que parle molt de renovables, perquè és una cosa que dona tan per suposat que el model futur han de ser les renovables que crec que no és el moment ja de parlar més. És el moment d'aplicar, de construir, de generar i de fer aquest canvi definitiu a un model net i autosostenible d'energies renovables en les quals ens puguem garantir un futur sense dependències exteriors, d'emissions o d'empreses que moltes vegades tenen pràctiques molt opaques. I per últim, hem de tractar d'alguna forma, activar el planeta. Estem pensant tota l'estona en solucions, segur que heu escoltat alguna, de geoenginyeria o de captura de diòxid de carboni, però n'hi ha un potencial enorme en els nostres propis ecosistemes que si els gestionem adequadament no només deixen d'emetre gasos d'efecte hivernacle i per tant deixen de contribuir d'alguna forma al canvi climàtic, sinó que comencen a capturar. Per tant, passen, direm, d'enemics a aliats i això, sabent com fer-ho, és molt barat de fer-ho i a més dona moltíssim treball de qualitat. No només a nivell forestal o a nivell de zones humides o a nivell de praderies, sinó també a nivell d'alimentació. Hem de canviar un sistema alimentari que està trencat, en el qual tirem un terç dels nostres aliments al fem, i això és insostenible a nivell social, evidentment, però també és insostenible a nivell ambiental. I aquest terç d'aliments que acaben en el fem acaben produint el 30%, poden arribar a produir fins i tot el 30% en algunes ciutats de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Hem de fer canvis xicotets i hem de percebre, per exemple, que menjar molta carn és igual d'insostenible que agafar el cotxe tots els dies, o que n'hi ha cultius que hem de saber adaptar, com per exemple l'arròs. Per últim, clar, la gran pregunta que ens fèiem abans, es pot fer? No n'hi ha un full de ruta definitiu, no n'hi ha una solució única. De fet, si algú vos dona una única solució per al canvi climàtic i vos diu mira, jo tinc la solució, és això, vos està mentint. N'hi ha moltes solucions fragmentàries, però sí factibles, que podem fer, que coneixem i que realment la clau està en activar aquests ressorts, aquests bucles de retroalimentació social que ho faran possible. En definitiva, i tal com dic en el llibre, perquè pensava que feia falta ficar un títol que reflectira clarament un esperit optimista, perquè per a catastrofismes ja n'hem tingut prou durant tots aquests anys, encara no és tard per a aturar, per a entendre també el canvi climàtic i sobretot, en recordeu-vos que aquest primer pas és vital, és important i és el que activarà tot el que vindrà després. Així que parleu de canvi climàtic.